Sí, sóc un dels 100 concursants d'aquest programa i si vols saber com ho hem viscut des de dins, queda't que t'ho explico. Bon dia, Catalunya. És bastant estrany despertar-se sol. Estem rebentats i crec que tinc la veu a Cuenca. Cada dia m'estic despertant millor. He interioritzat aquest horari ja. Bon dia! Bon dia més! Avui som 25 i no sabem què passarà. El Bernat ens està fent una classe d'història magistral per si toca història avui. 5è dia de la sala del castell. Literalment de llet que m'acabo de pagar. Soc professor d'història per servir-vos. Ens ha fet una classe magistral ara aquí. Sí, a mi no. A tu no, Pilar? No, jo soc dit. Què he dit a la classe? El 878, Guifré el Pilós té el tro de Barcelona. L'altre important és el 988, que Borrell II ja no està a les ordres del rei Fran i comença a ser l'estat independent de Catalunya. Primer dia tot això estava ple de penya, que som 25, que som un punyau encara, però que deixem els mòbils. Avui el dia ha estat diferent. Hem arribat i ens han fet sortir amb la nostra roba normal de carrer. Es dividirien en 5 grups. I un d'aquests grups portava una dessuadora groga. Llavors a mi no m'han deixat portar el groc de la dessuadora que sempre porto. Quedava lleig, no? Hem posat a 5 persones a ser les capitanes dels 5 grups, però aquest cop ho hem fet al revés. Ens anaven traient de 5 en 5 i un per un anàvem escollint a quin dels 5 equips volíem anar. M'ha tocat escollir el segon i he escollit a l'Abel, bàsicament perquè creia que havia de trobar algú al contrari de les coses que tinc jo. Portava el taronja, l'Abel. Color taronja. Però igualment jo crec que trencarem la mala sort dels taronges i guanyarem nosaltres. No, que després han començat a escollir-nos també gent gran. Jo m'he quedat pensant que quedaríem com a grup estancat dels sèniors, però bueno, després ha vingut l'Edna i hem compensat i jo crec que tenim un equip bastant guai. Per la tarda hem fet l'activitat. Era l'anama de dialectes. Dins d'aquest repte hi havia 2 parts. La primera era 3 rondes, posaven en la pantalla 5 paraules i n'havíem de descartar una que no encaixava. La següent prova consistia en que venien 5 persones de diferents territoris. Ells parlaven, nosaltres havíem de dir de quin municipi eren. Una activitat bastant xula, a mi m'ha agradat bastant. La senyora més entranyable de la història i nosaltres hem tingut la sort de que a la primera frase la Pilar i l'Abel s'han il·luminat a la primera, només hem necessitat una frase. Llavors, si estava correcta, guanyàvem nosaltres. En teoria és un benefici que, segons l'Àngel, és un benefici molt totxo. Mai se sap. Aquest programa dona moltes voltes i jo no m'asseguraria de res. Els de Prodo del programa s'han regalat perquè estàvem congelats, però ens han portat xurros amb xocolata calenta. I l'Àngel ens ha donat pista per la prova de demà. Jo demà hi fotré cullerada. Això vol dir gastronomia. Així que demà al matí toca estudiar receptes catalanes. Tot i que no em serveixi de res perquè després no sortirà i serà el que menys ens esperem, com a mínim ho haurem intentat. Buah, faig una cara de cansament espectacular. Sisena vegada que matinem a hores intempestives. Estem esmorzant a les 6:45 del matí. La gent s'està relaxant, rotllo. Mira, no hi ha absolutament ningú. I d'aquí 3/4 d'hora hem d'estar al bus. Bueno, potser sóc jo que m'he motivat. Bueno, això va en serio, el autocar ya es a la nostra vida. Bienvenidos a un nuevo vídeo. Hoy vamos a expulsar a la mitad de los que están ahí. A que l'expulso jo? Un aplaudiment per l'Ivan, que ja està al grup de WhatsApp. 6è dia de salt a la fortalesa, en el castell d'Hostalric. Avui sí que se't veu, eh? No com el vídeo d'ahir, que es veia una merda i mitja. A veure si avui no me la pego aquí. Doncs avui tocava cuinar. Hi havia 5 plats. Com que nosaltres vam guanyar la prova d'ahir, he posat la Pilar i jo com a representants del grup. En cada plat hi havia un plat típic català i han destapat els plats. El trinxat de la Cerdanya, mandonguilles amb sípia, bacallà amb samfaina, fricandó de vedella i canelons. Llavors nosaltres podíem escollir quin volíem fer nosaltres. Jo al principi no volia fer el peix, perquè jo el peix no el cuino perquè no m'agrada. Llavors no sabria cuinar una cosa que no sé. Però després la Pilar ha tirat bastant per la seva banda. Total, que al final hem fet nosaltres el bacallà amb samfaina. Després hem assignat a cadascú un plat. Els grocs els hem assignat el trinxat. Els liles els hem assignat les mandonguilles amb sípia, que era un plat bastant complicat, s'ha de dir, perquè la sípia és complicada. Els blaus la fricandó i els verds els canelons de vedella. I cada grup se n'ha anat a preparar el seu i tal. I llavors ha arribat el moment de la prova. Ha fotut un vent de l'hòstia. Els plats volaven, si ara un paper volant per aquí, un bol volant per allà, ha sigut bastant caos, han hagut de desmuntar com el decorat que tenien, perquè és que volava. I vam fer la prova, doncs ha vingut el jurat, la més jove de la guia Michelin, del restaurant de les Cols, i després el xef del Disfrutar, el millor restaurant del món del 2024. És a dir, que bastant top, aquestes 2 persones. Però, a part de fer els nostres plats, també faríem un postre. I el postre no podia ser un altre que crema catalana. Havíem d'escollir 2 persones que fessin la crema catalana, que en el nostre cas ha sigut la Pilar i jo, i després les altres 3
persones farien el plat. Llavors nosaltres hem fet la crema, jo crec que ens ha sortit bastant bé i després els he tocat els altres. Ens anaven preguntant coses i els anaven dient ara posa una cosa, ara posa l'altra, posa això de guarnició. Teníem 90 minuts en total, és a dir, una hora i mitja, i a nosaltres ens ha quedat, crec que bastant bé. No sé valorar el peix perquè no m'agrada, però la samfaina ha quedat espectacular. Al final hem cremat les cremes catalanes, han valorat. En primera posició han quedat els liles, és a dir, les mandonguilles amb sípia. En segona posició hem quedat nosaltres, amb el bacallà amb samfaina. En tercera posició els grocs amb el teixat de la Cerdanya. I en quarta posició l'africando dels blaus. Els verds han sigut els eliminats d'aquí. I ja està, hem arribat aquí. Què fots aquí amb aquesta bossa aquí, que va fent minglang? Hem sopat. I ara anem a estudiar una miqueta d'història perquè pot ser que demà toca història, no ho sabem, però per si de cas ens preparem perquè tocarà un nou dia que ens hem d'aixecar d'hora.